mobilitat i el tema de la mobilitat sostenible és una de les prioritats per En Comú Podem. De fet, a més de la pregunta i de la moció que presentarem aquests dies, la setmana passada ja el Parlament de Catalunya va aprovar una proposta dels comuns en relació a les polítiques de mobilitat, una sèrie de propostes que contemplaven un pla de xoc per la línia R1 de Rodalies per tal de millorar la seva freqüència i la seva capacitat, perquè deixem d'anar com sardines al tren de Rodalies, un compromís per avançar també en la concreció de la línia orbital que ha de connectar Mataró amb Vilanova sense passar per Barcelona, una millora de la freqüència dels busos interurbans de la línia E11 i de la 807 que connecta els estudiants amb l'Autònoma, i també el manteniment de la rebaixa del transport públic durant tot l'any 2025. El que farem ara els propers dies és seguir insistint en aquest element, i per això presentarem el nostre diputat, en Lluís Mijolet, presentarà una pregunta i una proposta de resolució que va més enfocada a veure com podem reduir l'impacte que té especialment a la mobilitat sobre la plaça de les Tereses i com podem millorar la qualitat del servei d'autobusos interurbans. Què demanem per una banda? Mirar de descongestionar la plaça de les Tereses dels autobusos interurbans i avançar en la pacificació dels carrers del centre de la ciutat, com ja hem fet amb el carrer Sant Josep o amb el Torrent o amb altres carrers, i en aquest sentit el que demanem en la pregunta i la proposta de resolució és una cosa que ja hem demanat des de l'Ajuntament de Mataró en diverses ocasions, que és la creació d'una nova línia, la 11.3, que doni cobertura a tots els barris de la ciutat, a Rocafonda, a Vistalegre, al Palau i a l'Havana, i per altra banda també demanem una freqüència adequada perquè deixem de tenir busos absolutament plens, amb gent dempeus, amb seients desgavellats, amb finestres fins i tot trencades, amb autobusos que no tenen el manteniment adequat i que generen averies de forma continuada, i finalment millorar les freqüències d'aquest servei i vetllar per la seguretat dels passatgers, perquè hem de garantir que tothom es pugui moure amb seguretat, perquè tothom hem de garantir una mobilitat sostenible pels treballadors i estudiants, especialment per tots aquells que van a Barcelona. Perfecte.